Avui a l'entrevista ens acompanyen tres atletes i el president del Club Twirling, l'Avi d'Ulldecona. Ara fa molt poquet, concretament des de l'11 al 17 d'abril, van estar a un campionat europeu de Twirling a Croàcia. La veritat és que han tornat en bons trofeus i en una experiència molt bona, que segur que també tenen moltes ganes d'explicar-nos. Avui m'acompanyen, us els presento, Júlia Parra, benvinguda. Bona tarda, que va ser la segona classificada al Campionat Europeu en individual artístic i solo tècnic en categoria juvenil. També ens acompanya Ainhoa Gutiérrez, bona tarda, Bona hola, tarda. que va quedar 17a d'Europa en individual artístic de la categoria cadet, i Júlia Platón, benvinguda, Hola. que va quedar cinquena en parella júnior. I a més, tancant els acompanyants d'avui, Jordi Parra, benvingut Hola, també, bona tarda. que és el president del Club Twirling, l'Avi d'Ulldecona. La veritat és que anirem de seguida a preguntar per este campionat, a més també per un dels esdeveniments pròxims que precisament organitza el club aquí a Ulldecona, però ens quedem primer en l'experiència a Croàcia, en este europeu. Jordi, comencem per tu com a president del club, perquè suposo que poder assistir-hi va ser un orgull, i tornar en tots aquests trofeus que avui ens heu portat aquí també és, doncs bé, el màxim. Sí, després de tot l'any treballant com han treballat, pues això és molt, la veritat, perquè ha sigut una temporada bastant llarga, molt de viatge i bueno, i els resultats després de tant d'esforç, aquí estan. Molt bé. Això són dos copes i una medalla que ha guanyat qui concretament? A veure, aquestes són les copes de segona classificada, tant en artístic com en tècnic de Júlia, i aquesta és la medalla del duo de Júlia Platón. Molt bé, perfecte. Doncs vinga, una vegada explicat això, entrem una miqueta a com s'arriba a poder competir a un europeu a Croàcia, perquè suposo que això, abans d'arribar-hi, ja ho diré, són moltes hores d'entrenament, són moltes hores de dedicació, d'esforç, i a més passar per a tres fases, no? Sí. Per on s'ha passat abans Bueno, d'arribar? pues, aquestes xiques han passat per quatre competicions abans d'arribar a l'europeu i, a veure, que quatre competicions, com dic, i les semifinals autonòmiques. D'aquí van fer dos eliminatoris en aquestes semifinals i van treure les classificades de tota Catalunya, de tots els clubs que n'hi ha federats a Catalunya, a la Federació Catalana. I bueno, va haver una representació pues, de clubs de tota Catalunya i vam anar tots a competir allà, tots units. Una vegada a Croàcia, quants de països us trobeu allí? Éreu al voltant de 15? Uns 14-15 països: Holanda, França, Itàlia, Hongria, Rússia, bueno, De tot. molta gent I molt nivell, suposo, i no? molt de nivell. Sí, sí, Però molt sí. de nivell també el portàvem d'aquí de Sí, casa. està clar. Perquè, Júlia, escolta'm, això s'ha de celebrar, eh? Aquestes dos copes que has aconseguit. Explica'm-nos una miqueta com va ser l'experiència, perquè vau arribar a Croàcia i em comentàveu que no vau tindre temps de provar la música. Com va ser No. això? Vam arribar i vam tindre que fer ja la La competició, diguéssim. bueno, La cerimònia. sí, la cerimònia d'obertura. Molt bé. A la cerimònia, explico-me vosaltres també en què consistia la cerimònia d'apertura. Em presenta tots els clubs, tots els països, presenta Sí, tots els bueno. països i ens prepara per al campionat. Molt bé, anàveu sortint club per club o No, per país país. per país, molt bé, i anàveu sortint totes les atletes desfilant. Una vegada tots presentats, com va anar la cosa? Ja vau començar en les diferents categories, en les diferents actuacions, o com va ser? Una vegada vam acabar de desfilar, ens van presentar un vídeo on sortien totes les salutacions i tot això, i tot el típic de cada país. I una vegada acabat el vídeo, vam acabar la desfilada i el dia següent van començar les Ah, molt competicions. bé, va ser primer un dia de cerimònia dedicat especialment a això, i el dia següent ja van començar les competicions. Molt bé. Qui va començar de totes? Quina va ser, per ordre cronològic, la primera en Eva actuar? Querol. Eva Querol. Eva és una de les vostres companyes que avui no mos ha acompanyat i que va quedar 13a en artístic júnior, no? M'han comentat. Hem de dir que Eva Querol viu a Llucena del Cid i fem conjuntament, entrenem conjuntament, tant elles venen aquí com nosaltres anem a Llucena per poder entrenar i preparar-les
sobretot en ella pel, pel duo que tenen. Molt bé, perquè aquí en este cas són un club del País Valencià, però que entren conjuntament amb altres. Sí. Molt bé. D'una banda, Eva Querol, que va quedar tretzena, i després va competir aquí. Després ja va passar Júlia. No, Aroa. I després Aroa. Aroa Lupion, que tampoc no ens acompanya, també és de Llucena. No ha pogut venir avui, no. Aroa no, Lupion és d'aquí, de Ulldecona. I bueno, els seus resultats van ser molt bo, el que passa que amb aquestes edats el nivell puja, puja i puja molt. Perquè són més grans. Són més grans i no és el mateix tenir 14 anys que 16, perquè s'engloben en la mateixa categoria i dos anyets es noten molt. Molt bé. L'experiència, també era el primer europeu que anaven, els nervis, el viatge, bueno, clar, tot suma. Clar, és una mica tots els ingredients estos sumats, no? Tot que imposa. Julia, era el teu primer campionat europeu? Sí. Era la primera vegada i no et vas posar nerviosa? Explica'm-nos una mica, perquè suposo que abans de sortir a competir, com estaves? Tranquil·la. Estaves tranquil·la, relaxada, estaves confiada de que te ho sabies tot molt bé, havies entrenat moltíssim, sí? Sí. Perquè explica'm-nos una miqueta quan entrenes tu. Aquí a Ulldecona entrenes cada setmana? Sí. Quants de dies? Tres. Tres dies i quantes hores? Tres. Tres també, o sigui, en total 9 hores, déu-n'hi-do. 9 hores a la setmana. I a Croàcia, tornem al campionat europeu. Te toca sortir i, per exemple, vas participar en la modalitat artístic, no? D'una banda. Aquí quina música tenies o una mica què t'havies preparat? Explica'mos alguna coseta. Tu pensa que nosaltres no en sabem gens de twirling, que llavors explica'mos tu què és lo que t'havies preparat. Quina música tenies, saps? No? Era una música, bueno, música suposo... Són músiques agafades de pel·lícules. De pel·lícules. O, bueno, que van a acord amb el número que han entrenat durant tot l'any amb la coreografia que fan. Molt bé. Qui te va preparar la coreografia? Didac. Molt bé, ell te va, Didac Roman, que és el teu entrenador, no? Te va preparar la coreografia i tot. I quins exercicis, per exemple, havies de fer? Alguns exercicis que fossin obligats? Durant la exhibició suposo que havies de fer alguns exercicis que són obligats, no? O no? Ajudeu les xiques, més o menys. Sí, patros... Alguns tenia que fer giros, certs giros, havia de fer il·lusions... desplaçats i tot això. Molt bé, tot això ja entra dins de la part tècnica, eren, no?, alguns exercicis concrets que havies de fer. I ho vas superar tot sense cap fallo? Sí. Bé, tot perfecte. Més o menys sí. Molt bé. Això, i quina diferència hi ha, xiques, entre l'artístic i el tècnic? Que l'artístic és més com d'expressar-te més i el tècnic és més de llançaments i tot això, o sigui... I el tècnic, la música és igual i l'artístic és diferent, sí, de les cada altres. Sí, cada un té una música diferent. Vale, o sigui que a la competició tècnica tothom té la mateixa música, totes les atletes tenen la mateixa música i heu d'anar fent uns exercicis. A l'artístic ja cada un pot triar el seu i fer la coreografia que s'ha preparat. Sí. Molt bé. Expliqueu-me també la vostra experiència, perquè Ainhoa i Júlia, vosaltres també vau participar, vau tindre una bona experiència. Comencem per tu, Ainhoa, explica'ns un poquet de la teua, de com va ser la teua experiència, la teua competició. Contamos, arriba el moment en què has de sortir a actuar, sona el pito inicial i comences. Pues no sé, estava tranquil·la. I vaig sortir i pues, vaig donar tot. Vas donar-ho tot? Sí. Teníeu molta competència perquè, per exemple, en la teua categoria, quantes atletes hi havia? 30 o 27, alguna cosa així. Déu-n'hi-do, una trentena. Sí. I tu vas quedar en la posició 17. Sí. El nivell hauria de ser altet i de diversos països, no? Comentàvem, igual que en les altres categories. I tu, Júlia, explica'm-ho també. Jo vaig fer el duet i també era una cançó que tots feien igual, o sigui, tots feien la mateixa cançó, i érem 9 parelles i vam quedar 5enes. I abans de sortir a pista estàvem un poc nerviosos perquè eren els nervis d'antes de sortir a competir. Normal. Però una vegada vam sortir, ho vam donar tot i van sortir els resultats. Què us diuen Didac o Mayra, que són els vostres entrenadors, abans de sortir? Us donen alguns consells, us diuen alguna cosa o què?
Que si cau, pues que seguis que estem amunt. Que no perquè mos caiguin hem de baixar d'actitud. Que si quedem últims que no passa res, que... Lo important és sí, participar. Sí. Clar, i passar-ho bé, no? I una mica pues, demostrar tot el que heu estat entrenant, sí. Perquè vosaltres xiques també, més o menys, Ainhoa, Júlia, quan entreneu, què és el que feu en una sessió d'entrenaments, per exemple? Pues, jo, per exemple, faig el solo artístic i ella fa el duo. Entreneu també igual que Júlia, tres sí, dies, tres hores. Aquí a Ulldecona, tot ben preparat, i també es dirà qui us fa les coreografies, sí, sí. Vosaltres també interveniu dient alguna coseta que us agrada o no? Ja vos ho prepara i ho heu d'aprendre així. Ei, Pere, o sigui, a vegades mos diu això t'agrada, no t'agrada o què, perquè, no sé, mos demana com l'opinió per saber si mos agrada. Molt bé, si esteu còmodes, no? Si més o menys tot sortirà bé. Molt bé, Déu-n'hi-do, no? Esteu contentes? Heu tornat en bona experiència, perquè això sí, suposo que és important, una experiència que no s'oblida. Era el vostre primer europeu, també? El meu no. No? Tu ja havies participat? Sí. Quan va en ser? Equip. El 2014, a Alemanya, a un poble que es deia Würzburg, i vam participar, jo vaig participar en solo tècnic, igual que ella, en equip i en grup. Molt bé, i en aquell moment també vau fer bon paper o què? Sí. Vau tornar amb bons trofeus? Sí. Sí. Molt bé, perfecte. I el teu Ainhoa dius que sí que era el primer. Sí. Molt bé. I Júlia, en el teu cas, quan vas haver de pujar al pot i a buscar les copes, com te vas sentir? Estaves contenta, no suposo? Sí. Qui va quedar la primera? Una xiqueta de quin país? De França. De França. Tu la segona i la tercera? No te recordes. Ja era la emoció de tot, no suposo? Jordi, com ho veureu vosaltres com a president, com a pare, com a acompanyant? Pues un viatge molt llarg, ja una temporada important amb desplaçaments per tota Catalunya, que van ser 6 competicions durant tota Catalunya, més els Opens que celebren, que és un tastet també per veure com evolucionen, i molt contents perquè ja no és solo l'actuació que vam fer, sinó la germanor que vam fer allà, amb pares i atletes d'altres països, que és molt important, perquè vulguem o no, aquí sempre estem els mateixos i som una petita família, és agrandar la família i molt bé, vau molt positiu. Vau fer amigues noves, vosaltres el que vau conèixer a diverses xiquetes, Júlia i Noa, Júlia, sí o no? Sí, sí. Vau conèixer gent de Catalunya sobretot o què? O d'Itàlia. D'Itàlia també? I com vos enteníeu? Perquè aquí com se parla entre uns i altres? Però és que l'Itàlia és tipus el català, llavors... Pues... Vos podíeu entendre més o menys? Sí. Molt bé, no? Així que vau fer bones amigues, diguéssim, amics, això. I amics. Que per això hi ha més risetes, no? Algun que d'altre amic també va el sortir. El gran triomfador italià. Sí, que sí, va guanyar Andrea tot. Salvi, no? Molt bé, mira com se'n recorda bé del nom, eh? La nòvia en una cara de provisió. Perquè allí, clar, evidentment, vau competir vosaltres en individual però, i en parella, però també hi havia en equip, suposo, l'apartat masculí, sí, de tot, eh? I pompons. Molt bé, també. Sí. També. Vosaltres això dels pompons no, eh? Vosaltres us dediqueu més a la vareta, sí, no us agrada, no, o al bastó, no us agrada el tema este de pompons. Molt bé. I, bueno, a partir d'ara suposo que toca continuar treballant fort, no? Perquè sí, arribats a aquest nivell, quines són les pròximes fites, per exemple, en el teu cas? Tornarà a veure europeu d'aquí a alguns anys o què? Tornarà a veure europeu esperem en que alguns vinent, anys? L'any vinent? Puguem anar. Estem I t'agradaria tornar, Júlia? Sí. Estem pendents de si podem anar al Mundial, el que passa que és a Noruega, i la despesa econòmica pues, és important. Perquè Jordi, com anem d'ajudes en qüestió d'estos esports que podem considerar minoritaris? No tenim pilota, per dir-ho així. Molt bé, no hi ha pilota i no hi ha sac tampoc de diners. No hi ha sac. Llavors tot és autogestionat. Això és molt complicat, no? També suposo a nivell vostre, perquè hi ha xiquetes que s'ho curren, que són bones, que tenen una qualitat, i precisament per això, no? Per no ser un esport a lo millor tan reconegut o tan mediàtic,
no hi ha uns recursos que a lo millor no permeten poder-se desenvolupar o arribar als llocs que voldríem. Sí, és molt complicat econòmicament, els desplaçaments són cars, bueno, ens hem d'autogestionar tot el que puguem. I les famílies, doncs, la veritat que fan un gran esforç perquè aquestes atletes, doncs, puguin viatjar i puguin anar a competir, ja sigui a Móra d'Ebre com sigui a Sant Feliu de Guíxols. Clar, que és a tot arreu que s'ha de sortir. Bueno, tu estàs contenta en això de l'esport del twirling, Júlia? Sí. Sí? Explica'm-nos, quan vas començar, una miqueta de les vostres experiències també personals. Júlia, tu quan vas començar el twirling? Als 4 anys. Als 4 anyets. Des de llavors, ara quants ne tens? 9. Ara 9, o sigui, ja fa 5 anys que t'hi dediques a aquest esport, entrenant moltíssim. Suposo que treballa amb flexibilitat, no? Sobretot també la tècnica en el bastó. Tu, no sé, és una cosa que des de sempre et s'ha donat ja prou bé, t'han caigut moltes varetes i t'ha hagut de treballar molt, sí? Sí. Al principi de bé suposo que trista, no?, perquè no surten les coses com vols, però al final a poc treballant les coses arranquen, no? Sí. I escolta'm una cosa, allí al campionat europeu, quines notes vas treure? Perquè això que es puntuava sobre 100? Sobre 100, i quines notes vas treure, més o menys, te'n recordes, ho saps? A lo millor Jordi se'n recorda. Sí, a veure, a la primera fase, abans de passar a la final, ella va competir, si no recordo malament, sobre les 24-26 atletes, va treure unes puntuacions d'entre 87-94, que la van situar a una setena posició, per justet, bé, per passar a la final. Llavors, un cop a la final, es esborra tot, i començar de zero. I va tenir unes puntuacions de sobre el 92 sobre 100. Molt bones puntuacions. O sigui, va ser a la primera, queda setena, no? Allò que estàs, diguéssim, dels pèls, i passar a la final i entrar al podi. I entrar al podi. Suposo que a lo millor alguns no s'ho pensaven, i en canvi, Júlia, vas fer una actuació perfecta. Déu-n'hi-do, no? De fet, França, Itàlia, Holanda eren molt favorites. Són països que porten molts anys practicant aquest esport, són molta gent que ho practiquen i, vulguis o no, tenen on triar més per fer una selecció d'atletes competents. Però aquí són poquets, però bons. Vaja, vaja. En el vostre cas, Ainhoa, Júlia, explica'm també quines puntuacions més o menys vau tindre. Jo no me'n recordo. Jo no me'n recordeu? Home, suposo que són moltes coses a tindre en compte. Voltant entre 85, 93, el duo va tenir això, Ainhoa va baixar una miqueta, però, bueno, a veure, l'any vinent més. Clar, és que, escolta, és la primera experiència. És una primera experiència, és molt de nivell, és molta professionalitat, i aquí ja, bueno, és com a tot, no? És com en patinatge, és com en tot, que suposo que hi ha molta qualitat. I bueno, i els nervis també juguen, perquè vulguis o no, molta més gent que a qualsevol competició que puguis anar per aquí, més xivarri, més de tot. Clar, és un altre, bueno, és un altre tot. Jo no m'atreviria, xiques, si us servís de consol, i em penso que seria incapaç. Jo sortiria allà al mig i no rascaria res. Però vosaltres aquí, ben valetes, i escolteu-me, també aneu, suposo, en mallots bonics i tot, no? Això també és un plus, no? El tema del vestuari, maquillatge, és un esport que això també compta. En el vostre cas, qui us els fa, els mallots i tot això? Sílvia, que és una mare del club, és també. La mare de l'entrenadora Mayra. Molt bé. I ella se n'encarrega de tot el vestuari. Anaves guapa tu o què? Quin mallot portaves? De quin color? Blanc i daurat. Pel solo artístic i pel tècnic un de blau, lila. I tu, Ainhoa? Pues jo pel solo artístic un de color roig i negre. I per aquí. Però per a X ja no dic res, perquè si hagués em va parlar d'això. I tu, Júlia? Jo un turquesa, un blau turquesa. Molt bé, anàveu a conjunt en Eva, no? En este cas m'has dit. Molt bé, doncs explica'm també una miqueta a vosaltres com vau començar, que havíem començat en ella explicant que va començar als 4 anyets, tot el que s'ha anat preparant. Ainhoa, tu com vas començar? Als 4 anys. També? Sí. Als 4 va ser l'època de començar el club twirling, la vi, i des de llavors per on has passat? Per moltes competicions, cada any, sí, per moltíssimes, sí, suposo. I alguna que recordes en especial, carinyo, perquè hi has guanyat o alguna cosa? Té bé alguna a la memòria? Quan era menuda. Bueno, escolta'm, tot és important.
Bueno, va, pues, Júlia, explica'm-ho també. Jo vaig començar als 8 anys i la competició que més recordo és l'any passat, que va caure el dia del meu cumple, i estava molt nerviosa, però molt. Estava a punt de sortir plorant a pista. Però em va sortir força bé i en totes les que competia, que tenia molt de nivell, vaig quedar tercera, però per uns moviments que eren obligatoris, que se diuen els obligatoris, vaig quedar quarta. Molt bé. De vegades, no?, en estos punts que es valoren més, pues els nervis traeixen i passa el que passa. Millor fas perfecte les altres coses, però és allò el que compta. Sí. Jordi, explica'm-nos per què este cap de setmana precisament el Club Twirling Laví també organitzeu una competició a Ulldecona. Sí. Este cap de setmana celebrem a Ulldecona la final de la Catalunya Sud de la Federació Espanyola de Balls de Saló, en la qual està englobada el Twirling Baton, i es celebrarà dissabte a partir del migdia i tot el diumenge. Vindran clubs de tota la part sud de Catalunya per classificar-se per noves competicions per assolir el campionat d'Espanya de Twirling Baton. Molt bé. Dissabte dius que comenceu al pavelló d'esports. Al pavelló d'esports d'aquí del poble. També fareu una gala de benvinguda o no, sí, en este cas? Això sí, és la tradició, fer la presentació en aquest cas dels clubs, el jurament a la bandera del Twirling, escoltar l'himne de Catalunya, bueno, el que ve a ser una cerimònia d'apertura de qualsevol acte. Molt bé, començareu sobre les 3 de la tarda o... Aproximadament. Més o menys. I després, a continuació ja de l'acte d'obertura, comencen les competicions? Començaran les competicions. Sí. En este cas, quines modalitats hi ha o com s'ha estructurat, més o menys? Aquí tècnic no hi ha. És artístic, és tot? És tot artístic, però clar, artístic n'hi ha una tècnica darrere que si no està, per molt bé que ballis, no assoliràs els teus objectius. Exacte. Has de tenir la tècnica. Molt bé. Llavors serà tota la tarda i ens en demà a partir de quina hora comenceu? Si no recordo malament, a les 9 del matí el pavelló estarà obert i la competició començarà. Molt bé. Es reanudarà després de la tarda, de dissabte. I en aquesta competició d'Ulldecona, xiques, vosaltres en què competiu? Júlia, tu què prepares per a aquesta competició del cap de setmana? Amb el solo artístic. Molt bé, el solo artístic que ja vas presentar a Europa, no? Sí. Al campionat d'Europa. Tu, Ainhoa? Solo artístic. El solo artístic, i tu? Jo no competeixo. Ah, no competiràs, no. En aquest cas. I per equips no feu cap tipus de... No, perquè este any hi ha hagut poca gent i, bueno, se van apuntar unes xiquetes, però no hem volgut fer... No entreu dins de la competició d'equip. Llavors feu només l'apartat individual i en els equips ja competiran, suposo, a tres sí, clubs d'aquí, no? Exacte. Perfecte. Això és un esdeveniment que està obert a tothom, no, Jordi? Sí, sí, sí. Que suposo que pot tothom pot vindre. Pot pujar tothom i bueno, estaria molt bé que pugés al poble en massa i que descobrís aquest esport, que bueno, és el que diem, és minoritari, però té molt d'esforç darrere. No es veu, però molt d'esforç. Un treball important i espero jo que tant de bo una mica més de suport per al que comentàvem abans, per a que totes aquestes xiquetes que ho viuen i que ho fan tan bé puguen continuar endavant, perquè de vegades no arriba un punt que es deu veure una mica limitat o truncat poder seguir. Sí, està clar, és complicat i ja quan comencen a tenir unes edats que tenen que sortir a estudiar, tenim el problema que potser a les ciutats on van a estudiar no hi ha clubs de twirling. Clar. Llavors tot això ho complica molt. Seguir, i moltes passen a la gimnàstica artística, perquè diguéssim que sí que està més estès i es pot trobar algun club i bueno, fan esport, els agrada i ja està bé. Molt bé, d'alguna manera no podes seguir. Tu, Júlia, tardaria a continuar en el twirling molt de temps o què? Sí. Sí, és un esport que t'agrada molt, tu passes bé en tot això. Ainhoa, tu que també tens sí, perspectiva jo, de sí. seguir. I, Júlia, també? O... Ho veig complicat. Ho veus complicat, tu. Sí. Ja ets una miqueta més grandeta i ja veus que pot ser... Per problemes de salut. Ah, vale, és cosa a banda, això. Sí. Bueno. Cada un el que es veigui, no? El que sí. El cos permete i a tirar endavant en el màxim possible. Pues bueno, ja veieu, unes campiones que tenim aquí avui a l'estudi i una competició que aquest cap de setmana celebrarà el Ulldecona, en la qual esteu tothom convidat.
President i atletes del Club Turín, la Vítol de Cora, moltíssimes felicitats, un plaer que hagueu passat per l'entrevista i que ens heu explicat, i molta sort i molts èxits per al futur. Gràcies i bona tarda. Moltes gràcies. Gràcies. Ens veiem gràcies. Aquest cap de setmana. Vinga, al pavelló. Fins al cap de setmana. Adéu. Adéu. Muy bien.